Un home existeix perquè existeixen els altres. El remordiment no li permet pensar en res més. Tanca els ulls. Se li tanquen. D'aquí a 20 anys, la Gavi o algú altre entregarà a la seva filla la carta que ella ha escrit dies enrere. La seva herència. Es pot heretar qualsevol cosa. D'aquí a 20 anys, en farà 20 de la seva mort. Traductor. Ha traduït de tot, catàlegs i prospectes, gestos i accions, pors, mirades, molts llibres. Recorda millor els llibres que ha traduït que no pas les dones que ha besat. No sap resar. Repeteix fragments de novel·les. Les novel·les són llibres d'oracions també. Somriu, amb els ulls tancats. Llibres d'oracions. S'ha fet gràcia. D'aquí a 20 anys, la seva filla en tindrà 25 i rebrà la carta. Si has forçat, només faltaria. Estimada filla meva, tu no em coneixes i no obstant això, estic convençut que faràs el que demano des de la mort. Les paraules m'han portat fins aquí. Amb les paraules s'ofereix i es promet. Amb les accions es compleix.